totes i a tots, benvingudes i benvinguts una nova setmana aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. Per fi s'ha acabat el mercat de fitxatges, un mercat de fitxatges que recordarem per sempre més i analitzarem avui mateix amb Roger Jimeno, gran amic i amant del futbol. Començarem analitzant l'adeu de Messi al Barça. Com ja sabeu, ha fitxat pel club parisenc per 0 euros. El PSG només es farà càrrec de la seva fitxa. Un altre dels grans fitxatges del club parisenc ha estat Donnarumma. Què n'opines, Roger Jimeno, tu que ets porter? Doncs sí, és un gran fitxatge procedent del Milan per l'esgarrifosa xifra de 0 euros. El PSG que aquest estiu s'ha aprofitat dels jugadors que acabaven contracte i també ha contractat a Sergio Ramos, l'antic capità del Real Madrid, arriba procedent del club blanc al PSG. I un altre dels agents lliures que ha arribat ha estat Wijnaldum, que després de jugar al Liverpool arriba també gratuïtament al club parisenc. I per acabar, el jugador Achraf, que ha vingut procedent de l'Inter de Milán per 60 milions. I aquests grans jugadors complementen una gran plantilla amb grans jugadors com Neymar, Marquinhos, Verratti o Mbappé. Un Mbappé que ha estat a punt de sortir. De fet, es creia que sortiria aquests últims dies de mercat en direcció cap a Real Madrid, però finalment s'ha quedat al club parisenc. Tot i que és una evidència que el jugador firmarà pel Real Madrid quan s'acabi el seu contracte d'aquí menys d'un any. I justament passem a analitzar els fitxatges del Real Madrid. Un dels fitxatges del Real Madrid és David Alaba, un gran lateral que arriba procedent del Bayern de Múnich. I a part d'aquest gran fitxatge que ha fet el Real Madrid de Carlo Ancelotti, ho ha complementat amb Camavinga, una jove promesa francesa ex del Rennes. Amb aquests dos fitxatges, el Madrid reforça la seva defensa i mig del camp. Passem ara a analitzar els fitxatges del Futbol Club Barcelona. Comencem amb Memphis Depay, que ha arribat gratuïtament al Barça des de l'Olímpic de Lió. I està cosechant un gran inici a la Lliga. Seguim amb Eric Garcia, exjugador del planter, arriba procedent del Manchester City per 0 euros, totalment gratuït el jugador català. El jugador argentí Kun Agüero, que ha arribat gratuïtament des del Manchester City. I en una de les operacions que es va tancar ahir a la nit abans del tancament del mercat, Luc de Jong, jugador del Sevilla, jugador neerlandès que arriba cedit al Barça, i també Yusuf Demir, el jugador austríac ex del Ràpid de Viena, que també arriba cedit al conjunt entrenat per Ronald Koeman. I passem seguidament a analitzar els fitxatges de l'Atlètic de Madrid. Un dels fitxatges més destacats ha estat Cunha, el jugador brasiler procedent de l'Hertha de Berlín, que ve a part de guanyar l'or als Jocs Olímpics. També ha arribat gratuïtament el jugador argentí De Paul. Gran fitxatge per reforçar el migcamp de l'Atlètic de Madrid. Ara passem a analitzar els fitxatges del Sevilla, que es diu que podria tenir una de les millors plantilles de la seva història. Comencem amb Delaney, l'ex del Borussia Dortmund, ha cosechat una gran Eurocopa amb Dinamarca. Rafa Mir, exjugador del Huesca, que arriba per 15 milions. Després s'ha de dir d'haver fet uns grans Jocs Olímpics, on recordem Espanya va arribar fins a la final. També ha arribat Augustinsson, un lateral suec amb una gran qualitat, ve procedent de la Bundesliga. També ha arribat Montiel, un lateral argentí procedent del River Plate, que ve juntament amb Messi de Paul de guanyar la Copa Amèrica. I per acabar el fitxatge estrella que està rendint excel·lentment amb 3 gols ja, Eric Lamela, l'argentí ex del Tottenham. Passem així a analitzar el top 5 de fitxatges. Upamecano, que arriba del Leipzig al Bayern per 42 milions. El jugador francès que arriba al Bayern com a fitxatge de confiança de Nagelsmann, nou entrenador dels bàvars. Un altre dels grans fitxatges del mercat ha estat el de Cristiano Ronaldo pel Manchester United, procedent de la Juventus, ha arribat per 15 milions més 8 de variables. S'espera així reforçar i molt la delantera dels Diables Rojos. Sancho, l'extrem, que arriba del Dortmund cap al United per 85 milions. Després de completar una gran Eurocopa, tot i que se li va escapar el títol a la gran final a la tanda de penals davant d'Itàlia. Un altre dels grans fitxatges ha estat el del Romelu Lukaku, que després de guanyar la sèrie amb l'Inter arriba al Chelsea per 115 milions. Serà la segona etapa del jugador belga a Stamford Bridge.
I per acabar, el fitxatge més car de tot l'estiu, Jack Grealish, que arriba de l'Aston Villa cap al Manchester City, per una xifra total de 116,7 milions. Gran fitxatge de l'equip de Pep Guardiola. I una de les operacions més destacades d'ahir a la nit ha estat l'adeu de Griezmann del Futbol Club Barcelona. Griezmann torna a l'Atlètic en cessió d'un any, amb opció d'allargar-ho un any més i opció de compra obligatòria al final. En pocs dies tindreu un vídeo especial sobre el jugador francès. Si us ha agradat el vídeo, deixeu el vostre like i subscriu-vos al canal. I recordeu, Sortiu i disfruteu.